Bon dia o bona nit. Avui no ens quedarem aquí en aquest raconet de sempre, sinó que farem una petita excursió a la URB. A la Universitat Rovira i Virgili. Que és on jo he fet la carrera. La carrera de Filologia Catalana. Sí, suposo que dient-me filòloga de guàrdia ja us imagineu que he estudiat Filologia i no Enginyeria. Per cert, el nom oficial de Filologia Catalana a la URB és Llengua i Literatura Catalanes, perquè Filologia és llengua i literatura. Si és que més clars no podien ser. Quan arribes a Filologia et posen en una aula com aquestes amb més gent que també s'ha apuntat a Filologia. Catalana, hispànica o anglesa, perquè comencem tots junts. I en una aula com aquesta van arribant els profes i et van fent aixins, a la ment. Perquè, aviam, normalment venim de l'Insti amb una base de llengua i literatura petiteta i simplificada. Que és normal, a l'Insti el temps que hi ha i es fa el que es pot. I qui fa el que pot no està obligat a més. Jo primer vaig descobrir que la llengua és com un ésser viu i que les comes, els punts i tot això són tan importants com l'ortografia o fins i tot més. I per altra banda vaig descobrir què era la literatura. Perquè, esclar, portes mitja vida estudiant literatura i normalment ningú no t'ha dit ni tan sols què és. Què és la literatura? Són llibres? Són poemes? Això no és una definició ni és res. Aquí a Filologia anem molt més enllà. La literatura t'estimula l'empatia, et genera noves experiències, t'apropa a la veritat. Poder m'estic motivant un pèl massa. I com que la intenció és que tingueu ganes de vindre i no de fugir, millor que seguim amb el que estàvem. Sí, em feia il·lusió posar-me al lloc del profe. Quan acabes primer, la vida ja t'ha canviat una miqueta. I has descobert que la teva llengua materna ha fet que el teu cervell sigui d'una manera determinada. I quan saps això, ja mai res torna a ser igual. Llavors arriba segon i l'aventura segueix. I comences a entrar en el món del llatí, de les llengües romàniques, de la literatura trobadoresca, del llegat clàssic. Perquè et diré una cosa, els grecs i els romans els veiem com a molt llunyans i tal, però fa no res que existien. Només fa 2000 anys. Jo en tinc 22. Si visqués el que he viscut ara 90 vegades... ja hauria viscut 2000 anys. Veieu com no són tant 2000 anys? I et diré més, parlant català, O castellà, o francès, o el que sigui. d'alguna manera encara parlem llatí. Després arriben tercer i quart, que és quan et converteixes realment en filòleg català. És el moment en què descobreixes que el català està molt fumut de salut. Tot i que això diguem que ja t'ho ensumes abans d'arribar a tercer. A sociolingüística aprenem com s'ha de combatre aquesta situació. Hi ha un professor que no ens perd de vista ni a tercer ni a quart, però a part de no perdre'ns de vista fa alguna cosa més. Què ens ensenyes tu, Pere? A tercer hi ha una assignatura que es diu Gramàtica Històrica, a través de la qual veiem el pas del llatí fins a arribar al català. Per exemple, veiem la transformació fonètica d'una paraula. Veure un dia surt en català nya. A quart fem dialectologia, que és com una espècie de lingüística forense, a través de la qual tu pots saber d'on és el parlant segons com ell pronuncia o les paraules que fa servir. Jo cant, jo cante, jo canti, jo canto, jo canto, jo cantut. A tercer fem una assignatura que es diu etnopoètica. Etno, pels amics. Darrere d'aquesta paraula tan misteriosa, etnopoètica, que si no fos perquè ho sé em pensaria que és el nom d'un medicament, s'hi amaguen moltes coses, des de cançons populars i rondalles fins a acudits i mems. Sí, els mems aquests que fem córrer pel mòbil. Parlem de mems a Filologia. A quart fem sintaxi, una d'aquestes assignatures que es porta odiada des de casa. La part divertida és que a quart tot canvia, perquè és que aviam, posem-se seriosos. La sintaxi et fa flipar sense necessitat de prendre't cap substància dubtosa. I això la converteix automàticament en la millor assignatura del món. I així com sintaxi té fama de ser una assignatura molt odiada, Això a l'Insti, repeteixo, a la uni ja no és així. doncs la literatura medieval té fama de ser molt avorrida. Va, Marina, defensa la teva assignatura. Comencem de veure. La literatura medieval és com un ostre. Si no l'has tastat mai, la mires i dius, això, aquest pedró, tot llafiscós, això m'he de menjar, però després la tastes i flipes. I en vols més i més, perquè és com Joc de Trons. Però aquí no mirem els capítols doblats, no. Aquí busquem els originals, aprenem el català i l'occità medieval i descobrim coses com que la primera vella dorment era catalana. Què et pensaves? Que era aquella balena assolellada del Disney o què? Au, va! També fem moltes altres assignatures de literatura. Ens ensenyen, per exemple, el tramat de llegendes i mites que constitueixen la nació catalana. Ens parlen d'autors supermítics com el rector de Vallfogona, Àngel Guimerà, Víctor Català, Maria Aurèlia Capmany i d'autors més actuals com la Margarida Ritzeta, que va ser una gran profe aquí a la casa. Sí, jo vaig tindre la sort de tindre-la.
Tindre la sort de tindre-la, valgui la redundància. I correcció, fem correcció també, amb l'Anna, que ens ensenya a ser uns bons dolents de la pel·lícula. I sabeu per què us ensenyo a ser els dolents de la pel·lícula? Doncs perquè jo en aquesta assignatura també sóc una mica dolentota. I encara que us he tingut a primer i a tercer, a quart us recupero i fem una bona repassada de tot el que és la normativa, però a més, una cosa encara molt més important, que és no només corregir superbé, sinó saber justificar impertèrrits totes les esmenes que hem fet. I quan ens ve un autor d'aquells de m'has tocat el ritme inviolable de la meva prosa, els diem tranquil, tot té una explicació i ens quedem com uns autèntics senyors. O sigui que ja veieu que el que és aprendre en aquesta carrera ho fem constantment. Bé, suposo que ho fan a totes les carreres. No res, tu. Ja us he ensenyat què hi ha dintre d'aquest laberint lingüístic i literari. Ai, de que t'estàs passant de cursi. Ara fora conyes. Filologia catalana és una carrera superfamiliar. Hi ha moltíssima unió entre els alumnes de tots els cursos. Fem sopars, fem calçotades... Fins i tot hi ha una assemblea d'estudiants de filologia catalana. A part de tot això, en aquesta carrera també es poden fer Erasmus. O sigui, estades a fora del país. I també es pot marxar un temps a una uni del país, com a Alacant, com a Girona, com a Mallorca. Vull dir que si vols viatjar, tranqui, que filologia t'ho posen fàcil. A més, en aquesta carrera hi ha una bona colla de sortides professionals. Pots ser profe, tant a l'Insti com en acadèmies per adults. Tant adults que es volen treure el nivell de català com adults que acaben d'arribar aquí i volen aprendre català de zero. Pots ser corrector de qualsevol tipus de text escrit. I també pots corregir textos orals, com ara els que se senten a la tele. A Merlí, per exemple, hi havia una correctora assessorant els actors perquè parlessin com Déu mana. Pots ser traductor. Pots treballar en una editorial. Pots ser escriptor sense necessitat de fer tu els teus propis llibres. Vull dir, tots aquests llibres que treuen els influencers moltes vegades no els escriuen ells, sinó que els escriu un altre. I això és una feina. I et pots doctorar i dedicar a la investigació de qualsevol dels temes que tractem a cada assignatura. I a més, com que som poquets a la carrera, d'oferta laboral n'hi ha per parar un tren. O sigui, si et diuen que estudiar en català acabaràs sent un mort de gana, sàpigues que això és absolutament mentida. Sí, filologia catalana mola molt. Aviam, mola si t'agrada. Si la teva il·lusió a la vida és ser astronauta, poder aquesta no és la teva carrera, saps què et vull dir? I no res, si teniu algun dubte de la carrera em podeu escriure per correu, per Instagram, pels comentaris de YouTube, com us vegi millor. I ja està, ja hem acabat. Tant de bo us animeu a fer filologia. A reveure!